Moltes gràcies per nominar-me a la vostra festa, la festa de la patrona, i sobretot la festa de la Maria. Com sabeu, els ortodoxos són marians per excel·lència i per tant és una alegria i un goig poder compartir amb els germans dels carmelites descalços aquesta festa tan bosca i tan de tradició a Espanya, a Catalunya, i que m'heu demanat que ara faci una mica l'explicació de la Verge Maria segons la manera d'entendre els cristians ortodoxos. Estimats germans en Crist, estem celebrant aquesta solemnitat de la Verge del Carme. Parlar de la Verge Maria és parlar de l'encarnació del Crist, de la revelació d'aquest misteri, de la fe cristiana, de la revelació d'aquest misteri, de la fe cristiana. La fe no és una creença de conceptes o d'intel·lecte cognitiu, sinó la vivència, l'experiència personal amb Crist. És la certesa d'aquesta experiència, de la trobada amb el Crist, la que confessem. Els apòstols van viure la seva experiència amb el Crist, van conviure amb ell i van rebre el seu ensenyament. Sant Pau va experimentar la seva trobada amb Crist quan va caure a la mar. Per l'Església ortodoxa, la fe es basa en la vivència i en la tradició de la trobada personal de cada cristià amb Crist. Els pares de l'Església del segle IV, l'Església de Niça, ens van donar la formulació del credo de Nicea, que és la confessió dels misteris de la fe cristiana. En el credo confessem que el Fill de Déu és encarnat de l'Esperit Sant i de la Verge Maria i es fa humà. Aquesta és la vivència que l'Església Apostòlica ha transmès als cristians d'Orient i Occident. Aquest misteri proclama l'obra del Crist en l'Església. L'acció de la Santíssima Trinitat és qui fa aquest misteri. L'Església ortodoxa és profundament trinitària i la nostra esperança és el compliment de l'obra del Crist. Sovint s'oblida que l'Esperit avança el Fill sobre la terra i que si aquest s'encarna per la voluntat del Pare és per la potència de l'Esperit Sant. Aquest moviment és anunciat clarament en l'anunci de l'àngel Gabriel a Maria. L'Esperit Sant vindrà sobre tu i la seva potència de l'Altíssim et cobrirà. Aquesta és l'obra del Fill. És per la potència de l'Esperit Sant que Maria concep el Crist en el seu si. Sant Joan Crisòstom ens diu: es va fer fill de l'home alhora que ell era en tota veritat fill de Déu per fer els homes fills de Déu. Sant Atanasi, en el seu tractat sobre l'encarnació, ens diu: el fill de Déu esdevé el fill de l'home a fi que els infants d'Adam puguin esdevenir els infants de Déu. El Fill de Déu tasta la mort, a fi que els infants dels homes puguin participar en la vida de Déu. Els fills de Déu per natura, vosaltres ho sou per gràcia. La gràcia de Déu ens fa participar del misteri ja realitzat per Crist. Esbossem simplement les línies principals d'aquest misteri sorprenent. La hipòstasi del Fill reuneix les dues natures, divina i humana, que es compenetren sense confusió. El fruit d'aquesta unió és la deificació de la natura humana que va ser cantada
presentada pels pares amb una alegria que alimenta la nostra esperança. Sant Atanasi diu: Déu es fa home perquè l'home esdevingui Déu. Sant Gregori de Naciança diu: es va encarnar i l'home va esdevenir Déu, ja que ell està unit a Déu i només fan un amb ell, ja que la més gran plenitud l'ha portat perquè allò esdevingui Déu, tant com s'ha convertit en Déu. Sant Gregori de Nissa diu: el verb en prendre carn s'uneix a l'home i pren en si nostra natura a fi que la humana sigui deificada per la mesa de la Déu. La massa de la nostra natura és santificada tota sencera per Crist. L'obra de Crist es relaciona essencialment amb la nostra natura, que ell purifica, renova, cura i deifica. Per la teologia ortodoxa es tracta menys de reparar una falta, aquesta és una concepció jurídica, que de reparar la natura humana malalta de pecat, de retornar-li la seva puresa original, la seva facultat de comunió amb la natura divina. És pel nom de Jesús que la gràcia es manifesta i ens revela el misteri de l'encarnació. Jesús, literalment, significa Déu salva. És un nom revelat a Maria per l'àngel Gabriel. Tu infantaràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Aquest nom conté tota la idea de salvació, de la redempció de la humanitat per Déu. Pel fiat de la Verge s'acompleix l'obra del Fill. L'encarnació és la unió d'una Verge humana i l'Esperit Sant Déu. La Verge dona la seva carn, la carn de la humanitat, i Déu l'assumeix en el Crist per realitzar la redempció de cada home que creu en ell. Crist, veritable Déu i veritable home, és fill de Déu. Nosaltres som fills adoptius per la gràcia que el Crist ens dona. Maria és plena de gràcia i ella ens revela el misteri de l'encarnació que ella manifesta en la seva persona. Tanmateix, les icones ortodoxes de la Verge ens recorden i fan present aquest misteri manifestat a la humanitat. Ens és revelat per la tradició de l'Església Apostòlica, per la vivència personal de cada cristià en el món, per la paraula de Déu i la Santa Litúrgia que ens actualitza els misteris de la nostra fe. La tradició de la Verge del Carme va ser transmesa quan l'ordre dels carmelites va crear-se a Palestina al segle XII. El Mont Carmel va ser un pilar de l'espiritualitat cristiana d'Orient. Aplegava la vida eremita dels pares fundadors on ja es venerava la Santíssima Verge Maria. Aquesta tradició i culte de devoció a la Santíssima Verge ja existia en tota l'Església de l'Orient cristià des del segle IX. Fruit del peregrinatge d'Occident a Terra Santa, el Mont Carmel va acollir els peregrins que van rebre la veneració de la Verge i la il·luminació de la vida dels sants eremites que habitaven al Mont Carmel. L'Església d'Orient, avui obligada per Occident en la destrucció de la terra cristiana dels germans de Gran Síria, és l'Església mariana per excel·lència. Celebrem, doncs, amb joia la Verge
encarna la nostra carn glorificada al Sant Esperit de Déu, nostre Senyor, fer comuna que ens agermana en un mateix Crist i en una sola essència. La benedicció del Senyor sigui amb tu.